aquest moviment de peces el que provoca, la conseqüència és que, evidentment, hi hagi el tancament de l'escola Puigdegut, però el que fa és que ens ajuda doncs, a combatre la segregació escolar que teníem i que tenim a l'escola Puigdegut i també, com no, la segregació urbana del mateix barri de l'Esma. Això ens permet situar un equipament de ciutat, com és un centre on s'oferiran cicles formatius i formació postobligatòria, al centre del barri de l'Esma, al cor del barri de l'Esma. I això ens permet doncs, treballar contra la segregació urbana. El model Manlleu funciona i, de fet, està funcionant avui en dia, però en escoles, com és en el cas del Puigdegut, on la segregació ve de lluny i, a més, està a uns nivells molt alts, això costa molt de revertir només amb el repartiment equilibrat. I calen doncs, mesures més contundents o de més llarg abast, com pot ser aquesta. Un parell de cursos abans o tres, estem mirant en funció de la capacitat de les escoles, es tancarà l'oferta d'I3 de l'escola Puigdegut, també perquè hi hagi un trencament temporal i tot plegat. I quan sigui el moment i hi hagi l'edifici construït, doncs els alumnes que queden al Puigdegut es traslladaran a l'Institut Escola i els alumnes que hi hagi a l'Institut del Ter també.